Com estem fent això? Doncs bàsicament amb recursos municipals. És l'Ajuntament qui està fent tot l'esforç d'inversió, tot l'esforç pressupostari. Insisteixo, som l'administració que té menys finançament, amb molta diferència respecte a la Generalitat i a l'Estat, i sabeu que les competències són compartides, però aquelles administracions que tenen més competència i més recursos són les que menys estan invertint, les que no estan fent la feina, i en canvi l'Ajuntament és qui estem fent l'habitatge, el forma la Generalitat en un 60%, l'Ajuntament de Barcelona un 40%, i en canvi ara mateix, en polítiques de rehabilitació, l'Ajuntament assumeix un 80% del pressupost i la Generalitat i l'Estat sumats al voltant d'un 20%. És a dir, és el món al revés i ja n'hi ha prou. Necessitem que totes les administracions assumeixin les seves responsabilitats. L'Ajuntament està demostrant que està fent els deures, que està assumint no només les pròpies responsabilitats i competències, sinó que està assumint part del que no estan fent les altres administracions. Però necessitem, és urgent, perquè parlem d'un dret fonamental, necessitem que la Generalitat i l'Estat es posin les piles, prioritzin les polítiques d'habitatge i de rehabilitació i facin la part que els hi toqui. I en aquest sentit, doncs, recordar que ahir mateix vaig estar al Congrés dels Diputats precisament perquè un dels principals temes que tenim a la ciutat, a totes les grans ciutats, és l'accés a l'habitatge en règim de lloguer, i ara mateix estem vivint una nova onada especulativa que està provocant augments absolutament abusius dels preus dels lloguers. Això és una prioritat per a aquesta ciutat i per moltes altres. Estem treballant en xarxa, en Madrid, en València, en Saragossa, i farem tota la pressió que calgui, farem tota la incidència que calgui, perquè necessitem que efectivament el Congrés tramiti la possibilitat que hi ha ara mateix sobre la mesa del Congrés d'una reforma de la llei d'arrendaments urbans per donar més estabilitat, allargant la durada dels contractes i per posar límits als augments dels preus del lloguer a través d'un índex de referència que afortunadament a Catalunya hem avançat i ja tenim un primer índex que permet veure que efectivament seria possible fer polítiques com les que tenen a Alemanya, com les que tenen a París i a molts altres països que ens haurien de servir com a exemple i com a referent.